Enciams, bledes o canonges. Aquests són un exemple de les hortalisses que es poden plantar un cop passat l'estiu, també a la ciutat. I és que disposar d'espais exteriors reduïts no és incompatible amb tenir un hort. Canvia de gust. O sigui, les, eh, les hortalisses fetes per tu eh, són diferents, són molt més gustoses. Eh, a més a part de que canvia de gust, també els hi canvies tu el gust perquè l'has cultivat tu, les, les tu l has, l has fet, sobretot si l'has fet des de llavor, eh, veure créixer una llavor com des d'una petita coseta, et surt després una hortalissa que te la menges, és la veritat mmm, molt engrescador. De fet, un hort urbà és una activitat apta per a totes les edats. No he provat, però m'agradaria, perquè t'impuesto i m'agradaria. De fet, compro moltes plantes d'aquestes a cuinar i així, però bueno, de moment no he pensat en fer-ho, però potser sí que ho faré. Vaig plantar enciams i tomàquets, perquè m'agrada molt fer-me amanides i perquè volia, bueno, m'agrada molt les coses ecològiques i així, i tinc una petita, un petit com balconet que dona aquí al carrer València i ho vaig fer a casa. Jo sóc d'Àvila i aleshores allà tenia un hort, però un hort eh, gran, i era una qualitat de, de vida diferent. El menjar que és d'un hort urbà és totalment diferent. Intentar que les hortalisses no creixin en excés és una de les principals prioritats dels horts urbans, ja que d'aquesta manera se'n pot produir més quantitat. Aquí podeu veure doncs, una escaroleta ben petita i mona, eh, enciam eh, meravilla, aquí tenim la fulla de roure, eh, bleda seria això d'aquí, tot això, recordeu, es pot, eh, un cop comenci a créixer, d'aquí un mes o així, eh, ja ho tindrem a mideta, com per anar començant a agafar doncs, les fulles més externes. Començarem, clar, i ja ens les començarem a menjar. És molt pràctic destinar un espai de l'hort per plantar-hi llavors. En aquesta època de l'any, les de pastanaga i rava són les ideals planificació, responsabilitat o bé paciència són alguns dels valors que hi ha darrere d'un hort urbà, un esforç que es veu gratificat quan s'encullen els primers fruits al cap d'un temps.